Gràcies, Joan. Tenim problemes amb el so en aquesta connexió amb l'espai del temps. Anem amb més qüestions. Tensió al Golf d'Oman, a la mar Aràbiga. Un vaixell iranià ha salvat els 44 tripulants de dos patrulers atacats en alta mar entre l'Iran i els Emirats. Els Estats Units han confirmat que s'avaluen com a atacs intencionats. És el segon incident registrat a la zona recentment, ja que el passat mes de maig, quatre embarcacions de càrrega, dues d'elles saudites, van ser objecte de sabotatge. L'incident ha tingut repercussió a l'economia global. El preu del barril de Brent ha pujat aquest dijous un 3,22%, arribant a cotitzar a més de $62.